els mèrits, no? El Tiki, el Pep, els jugadors, el Pep i el Tiki, perquè nosaltres complim amb les nostres responsabilitats, les assumim i prenem les decisions que ens marca la secretaria tècnica, el cos tècnic. Per tant, jo crec que aquí els mèrits s'han d'atribuir, per ser justos, a aquests tres estaments del club que en fi, que ens han fet tocar la glòria. Atenció, Messi. Ara no s'escapa. Com l'estimen els seus companys. Sí. Com l'estimen els seus companys. Això no es pot fer fàcil, probablement és el crac del Barça que més han estimat els seus companys. És com el germà petit per tots. Això no es pot fer fàcil, això és espontani i real. Querían las tres, aquí están las tres. Y el año que viene vamos a seguir y vamos a ganar todo. Vamos a festejar todo otra vez. Muchas gracias por todo. ¡Vinca Barça y vinca Cataluña!